A Salou, els efectes de l'aiguat del divendres s'han fet notar amb molta força al pavelló municipal. L'Ajuntament es veurà obligat a substituir tot el parquet, que ha quedat totalment inservible després de la inundació. Aquest dilluns han començat els treballs per enretirar-lo. Ara es pot veure perfectament l'aigua encara acumulada sota el parquet. El procés de substitució del terra del pavelló tardarà mesos i per aquest motiu els clubs salouencs hauran de buscar alternatives per entrenar i competir. El consistori de Salou ja està parlant amb altres ajuntaments del Camp de Tarragona. La piscina municipal també s'ha vist afectada, ja que el trencament d'una canonada ha fet que l'aigua s'hagi buidat gairebé per complet. Demanem comprensió, sobretot també a les famílies, que són les que al final els nens i les nenes no podran fer esport o faran d'una manera amb molta menys qualitat. Demanem això, comprensió, que farem tot el possible per restablir tot l'abans possible o inclús, pues lo que he dit, no? Que amb altres ajuntaments treballar perquè hi hagi disponibilitat.